directes. Però el Congrés també en realitat és com una altra gran enquesta, amb una metodologia diferent, perquè ha sigut un congrés obert, perquè hem demanat de forma oberta que es presentessin qualsevol tipus de proposta de ponència i qualsevol tipus de proposta d'acte, i a través dels més de 100 actes que s'han anat acumulant i de les ponències també estem veient una imatge de la realitat. Una imatge de la realitat que no ve per via analítica, sinó que ve per via sintètica, que ve d'actes, de debats, de trobades. Quan vam començar el Congrés, un dels motius pels que el vam formular i una de les imatges que utilitzàvem era una diapositiva, una imatge feta pels AIMS. Els AIMS fa 40 anys van fer una gràfica on dibuixaven tres diagrames. Els diagrames de Venn que alguns vam estudiar, alguns que tenim una certa edat vam estudiar, deien era una diapositiva on hi havia tres diagrames i cinc notes. La primera nota deia: un d'aquestes línies, un d'aquests diagrames, correspon als interessos dels arquitectes. La segona deia, el segon conjunt, que s'interseccionava amb el primer però només amb una part, deia, el segon és els interessos dels clients. I la tercer diagrama, que també generava una tercera intersecció, que deixava només una zona d'intersecció dintre, deia, el tercer és el diagrama dels interessos de la societat. I a partir d'aquí els AIMS posaven dues notes més, deia, la quarta nota deia, a nosaltres el que ens interessa és el comú, allò que està alhora amb els interessos dels arquitectes, dels clients i de la societat. I la cinquena nota era la més interessant i segurament hagués servit com a lema del Congrés, encara que ho vam descobrir més tard. I deia, hem de tenir present que aquests conjunts varien de perímetre i a més que la variació d'un mou els altres. Bé, en el Congrés, i així voldria acabar, d'alguna manera, com a forma complementària a l'enquesta, s'està posant de relleu això. En molts d'aquests actes s'està posant de relleu com aquests tres conjunts segurament ja estan canviant o ja han canviat. Dels actes en els que hem estat fent, hem fet de moltes d'aquestes activitats que aquí diem activitats diversificades, que no deixa de ser un eufemisme, però resulta que quan hem fet trobades d'això, de facility managements, de participació ciutadana, desenes o centenars d'arquitectes ho estan fent. I amb una percepció completa d'estar treballant com a arquitectes, d'haver trobat un encaix amb els clients i d'haver trobat un sentit a la seva trajectòria professional. Això què planteja? Ens planteja que el perímetre dels interessos dels arquitectes ja és un altre. En aquests actes, per exemple, si ens parlar a professors de les escoles o alumnes de les escoles i no els interessa, no estan, és a dir, el seu discurs no els hi preocupa si el material o la forma, els hi preocupa la participació, com ho construeixen, amb qui parlen, com detecten la realitat, com s'asseguren que detecten el problema de veritat, com cartografien, i els agrada molt fer mapes, els problemes, perquè estan obsessionats amb que la resposta sigui real en els problemes reals. Per tant, progressivament els interessos dels arquitectes donem-los per canviats. L'únic que hem de fer és identificar-los bé. Els interessos dels clients, em sembla que també és una obvietat, que estan en gran transformació. Per començar, perquè els clients ja no són els que teníem, ja no és només el client d'un edifici corporatiu o el client d'un habitatge nou. Són clients d'habitatges que es volen transformar. Són clients de manteniment de l'edifici. Recordeu que per cada euro que posem en edifici, es dediquen 10 euros a construir i 100 euros a mantenir. Per tant, no ens equivoquem, el negoci està al final. Per tant, els arquitectes que estan treballant en aquests entorns tenen uns clients que ja no són ni molt menys el grup específic de clients amb els que estàvem acostumats a tractar. I el millor és el canvi amb els interessos de la societat, perquè segurament la societat, que també està en contínua evolució d'interessos, i tots nosaltres anem canviant, no només d'interessos, sinó anem canviant de mites a partir dels quals creiem que veurem millor. Fent un resum ràpid, o fent una mirada ràpida i segurament molt subjectiva, al marge de religions o de qüestions ètiques, doncs probablement hem anat passant per moltes hipòtesis de com viure millor. Hi va haver una hipòtesi de viure millor gràcies a la ciència o gràcies a una determinada tècnica de finals del segle XIX i primers del segle XX, que amb la bomba atòmica va acabar. Una segona hipòtesi de viure millor a través d'un sistema econòmic i polític, que també s'ha acabat segurament amb la caiguda del mur de Berlín. Una hipòtesi de viure millor a través de les noves tecnologies, que segurament també està arribant al seu final i ja percebem que les noves tecnologies, home sí, però viure millor nosaltres els fills segurament tampoc. Val?
I ara, ja fa un cert temps, cada vegada es comparteix més que qui ens ha d'ajudar a viure millor és la pobla ciutat. Les agendes urbanes, els moviments que cada vegada discuteixen més com han de ser les ciutats, la ciutat torna a ser el centre, la ciutat, els edificis, allò que fem els arquitectes, no només les parets, sinó l'estructuració de tot allò que fem, torna a ser, en molts casos, allò que la ciutat identifica com el que ens pot ajudar a viure millor. Si és cert, com s'està veient, no només en l'engrés, ni en el congrés, que els interessos dels arquitectes ja han canviat, els interessos dels clients també són diferents, i els interessos de la ciutat també, aquest espai comú, que potser fa 5 anys veiem molt petit, en aquests moments és molt gran. I segurament l'enquesta ens ajuda a acreditar això i a través del Congrés hem de saber canalitzar-ho i hem de seguir a construir de cara a l'exterior, com es deia abans, de cara a l'explicació dels valors, com aquest espai comú que és el que ens dona valor, és cada cop més gran, és un potencial de futur i l'únic que cal és que individualment cada un de nosaltres trobi el seu espai per trobar, com deien els AIMS, un espai que li interessi en aquesta intersecció d'interessos. Moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat, moltes gràcies per haver-nos ajudat a construir aquesta visió col·lectiva de futur, moltes gràcies a los ponentes, moltes gràcies als arquitectes que ho han fet i esperem que sigui d'utilitat per tots nosaltres. Molt bé.